És temps de rebaixes i perquè les compres siguin profitoses, l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor recomana seguir diferents consells. El més important, saber què volem. El que busquem significa que ja més o menys tenim una idea de quins són aquells productes que volem trobar a millor preu però també s'han de fer un seguit d'avertiments, és a dir, s'ha de recordar, doncs, primer, que convé guardar les factures, també convé a, a mirar doncs, la, la qualitat de confecció de les prendes que siguin de roba, també convé a desconfiar de, de que hi hagi molt, molt producte del mateix gènere, i a, ja hem de tenir present que a, la legislació els obliga en aquest període de rebaixes a indicar el preu que tenia abans el producte exposat i el preu que té ara de rebaixes. Comparar preus i preguntar sobre polítiques de compres o canvis pot servir per evitar possibles malentesos. En tests de rebaixes eh, doncs, eh, no ens poden eh, dir que no hi ha garantia. La garantia és exactament igual de vàlida. El que passa és que si tu adquireixes un producte i aquest producte doncs, està ben confeccionat i no et presenta cap defecte de fabricació, voler vol decidir la compra llevat que l'establiment ho publiciti o ho accepti doncs no es pot fer. I en cas de controvèrsia es pot fer ús dels fulls de reclamació que han de tenir els establiments. Per consultes i dubtes podeu contactar amb l'OMIC trucant al 93 658 9908 o enviant un correu electrònic a omic@piladacans.cat.